afecta a los voluntarios de Rey Fernando. ¡Detente, policía! ¡Juan Ros! La intendència de policia ha estat aquí demanant per vostè. Vostè ha escrit aquests articles. Penso fer-li una proposta de negocis. El que vull és que vostè se'n vagi a Galícia a fer-se càrrec de la meva saló. A Galícia? O a la presó. No sé què triaria jo en el seu cas. No creu que la meva neta és un artista? Vostè treballa per en Galup. Espero que li vagi bé. De moment intento domar l'encarregat. Esto no es lo acordado. Lo descontaré de su jornal hasta que salde su deuda, Freire. Espero que se largue muy pronto de aquí. Vol guanyar-se la confiança dels pescadors, pagar-los més del compte. Només pago el que em sembla just. Desde que está un nuevo patrón comemos un poco mejor. Pues yo también he visto patrón nuevo ese. Parece que anda muy triste. Señor Roche, parece que últimamente le van muy bien las cosas. Yo no me busco el seu bé, encara que usted faci veure que no se n'adona. He aconseguit ensenyar l'ofici a unes pageses i ara ho fan millor que les que treballen per mi. Ja em dirà què farà quan no tingui ni una sardina per salar. El representante del rey soy yo y le digo que no puedo darle más sal. Nunca debió de venir a Galicia. En Portugal no solo tengo amigos, también hay sal. Te ruego que te cases conmigo. Seré buen marido para ti y un buen padre para nuestro hijo. Si usted pudiera alejarla de él o hacer que la desgracia caiga sobre ella. Como vuelvas a poner los pies en esta casa, te juro por la memoria de mi hermana que te mato. Perducante ad vitam aeternam. Amén. Nunca aprenderá a tratar a los gallegos como realmente se merecen. No li donaré els diners. Li prometo que si em dóna els diners, tractaré la seva neta com es mereix. Vaig a buscar l'Isaac. De cap manera, ni se t'acudeixi portar aquest bastard a casa. És fill meu i viu a casa amb nosaltres. Mi hijo mayor ya es un hombre. Y es un hombre bueno. Y un día el negocio que tanto nos ha costado mantener será suyo. Suyo de su hermano Andreu. ¿Te conozco de algo? ¿Cómo te llamas? María Agra. Morreu teu pai. L'han fabricat en antes. Que sí, de parlar de les tindades. La conserva es pot produir industrialment, hauríem de fallar-nos. Nosaltres ja estem bé amb la salou. Tinc notícies d'en antes. El senyor Marcó m'ha contestat. Em diu que puc anar-hi quan vulgui per visitar la seva fàbrica de conserves. Me'n vaig de bo una temporada. T'oblidis de mi, Isaac. Jo xerxo el Josep Marcó. Jo m'apel Camí Marcó. Soc la filla del senyor Marcó. Quants pots de conserves fan al mes? 10.000 pots al dia, senyor Roig. És del fill gran del Roig, veritat? Sí, de l'Isaac. Et prohibeixo que li tornis a escriure. No puc. Ets deixar el guau esperant-me. Expectantes beata, speme tabentum, salvatoris nostri, Jesu Christ. Pensava que ets francès, no et deixaria marxar mai, fill. Aviat serem un mes a la família Roig. Havíem de tornar. Aviat començarà a ploure. Eulàlia, ajuda! Has pogut ni tan sols mirar-la. Com has pogut? Sap què és? Maleixo la sal. La sal i tot el que m'ha passat.